Quan el sistema immunològic interpreta un aliment o un dels seus components com a nocius, desferma una resposta que es pot traduir en picors, granissada, problemes respiratoris i gàstrics i, en els casos més greus, un xoc que pot conduir a la mort si no s'actua ràpidament. Hi ha prop de 170 aliments identificats que poden causar reaccions al·lèrgiques. Llet, ous, cacauets, fruits secs, peix, marisc, soja i blat causen el 90% de les al·lèrgies. La resta depèn de la sensibilitat individual. En un mercat com el de Santa Caterina podem trobar molts productes que poden provocar una al·lèrgia a aliments. Alguns són molt innocents o semblen molt innocents, com els ous o la llet o un enciam o un tomàquet, però tots ells poden ser la causa. Victòria Cardona és cap de la secció d'al·lèrgia de l'Hospital Vall d'Hebron de Barcelona. És membre de l'Acadèmia Europea i la Societat Espanyola d'Al·lèrgia i Immunologia Clínica. No hi ha un origen clar sobre per què una persona té al·lèrgia a un aliment i una altra no. Hi ha múltiples factors, genètics, d'edat, sexe, haver patit malalties infeccioses quan eren petits o per la contaminació de les ciutats. Qualsevol aliment ens pot provocar al·lèrgia, però n'hi ha de més comuns, com la fruita o el marisc. Si una al·lèrgia apareix en la infància, pot arribar a superar-se amb el temps, però si ho fa quan ja som adults, tendeix a mantenir-se per sempre. Ser al·lèrgic a un aliment o altre depèn molt dels hàbits alimentaris de cada país. Per exemple, al sud d'Europa, a la zona mediterrània, és força típic l'al·lèrgia al préssec o aliments relacionats amb el préssec, mentre que a altres societats anglosaxones, com als Estats Units o a Gran Bretanya, el més freqüent com a causa d'al·lèrgia és el cacauet. En els darrers 15 anys, el nombre d'al·lèrgies als aliments s'ha duplicat a nivell mundial, especialment en zones urbanes, on es calcula que un 6% de la població pateix algun tipus de reacció alimentària. Ara, els casos es detecten millor i hi ha més varietat d'aliments en el mercat. Es podria apuntar al processament industrial del menjar, però els científics han descartat aquesta causa. Moltes vegades atribuïm les reaccions al·lèrgiques al processament dels aliments o additius que s'afegeixen o conservants, però la veritat és que la majoria de vegades la causa real és l'aliment en si, el producte fresc. O sigui que el processar els aliments normalment no fa que siguin més al·lergènics. Fins fa poc, l'única sortida era evitar estrictament l'aliment que provocava l'al·lèrgia, però ara hi ha tractaments per induir la tolerància a aquests aliments que resulten molt pràctics en el cas dels nens al·lèrgics a la llet. La investigació científica també ha permès ser més precisos a l'hora de detectar les molècules que causen una reacció al·lèrgica. I això ens ajuda a predir una mica el risc, quina serà l'evolució, quin tipus de símptomes tindrà el pacient o si tindrà reaccions amb diferents aliments. I això realment ajuda el pacient a tenir una millor qualitat de vida i a conviure millor amb aquesta al·lèrgia.